Explica què fa el robot. Està seguint una línia negra i ara quan arribi al punt vermell s'atura, ha de girar a dreta, continua el seu circuit i en el final s'atura. Para. Val. I a veure, ensenya el bloc d'usuari. Val. Fem que rastregi la línia negra, quan arriba el verd, diu verd, continua rastrejant la línia negra i ara detecta la primera línia vermella, gira, continua i amb la segona vermella s'atura.